La seguretat comença abans de salpar. Planificar la teva sortida és essencial per evitar imprevistos i garantir una navegació tranquil·la i segura. Assegura't que l'embarcació estigui en bon estat. Revisa els equips de navegació, el motor i els elements de seguretat com ara armilles salvavides i bengales. Consulta la previsió meteorològica de la zona. Hi ha plataformes fiables com AEMET, Meteosat o NOAA per obtenir informació actualitzada. Si les condicions no són favorables, considera ajornar la sortida. Comunica el teu pla de navegació a algú a terra, incloent-hi la data, l'hora de sortida i arribada, el port de sortida i el destí. Tingues a bord cartes nàutiques, derroters i altra informació clau sobre la ruta, ports i possibles refugis. Planificar la ruta et prepara per a qualsevol imprevist. No embarquis més tripulants dels permesos. Distribueix les càrregues de manera equilibrada per evitar problemes d'estabilitat. Tingues a bord un telèfon per a emergències i assegura't que els equips de comunicació funcionin correctament. Si el viris o rep senyals d'una embarcació en perill, acudeixi immediatament en ajuda, sempre que no posi en risc la teva pròpia seguretat. Amb tot planificat i els riscos controlats, gaudeix de la navegació amb total seguretat i confiança. La prevenció és el teu millor aliat.